partir d'avui, aquest equip, agafem el relleu per seguir adaptant la nostra ciutat als nous temps que vivim. Abans de seguir, vull adreçar-me a la ciutadania de Santa Coloma per dir-los que sóc molt conscient, molt, que no sóc la persona que liderava el projecte quan ens vam presentar a votar el mes de maig de 2023, però que agafo aquest relleu com a alcaldessa de la ciutat en una situació que sé que és excepcional i em faig responsable d'aquest fet. Inicio una etapa on assumeixo les rendes i mandat d'un projecte que va ser escollit amb molt àmplia majoria i que va ser construït per lideratge de la Núria Parlon i que ara, amb el seu equip i amb el meu lideratge, seguirem desenvolupant i implementant amb la voluntat de que aquesta institució continuï tenint la confiança de tothom i que tota la ciutadania pugui sentir-se escoltada i representada per la seva alcaldessa. Per mi ha estat una gran lliçó de vida, una lliçó de vida magistral, haver estat l'alcaldessa d'aquesta ciutat durant 15 anys. Moltes gràcies.